Thank you.
de 136 anys, el Ball dels Cercolets torna al seguici cerimonial de la ciutat de Valls. Bé, un dia tan especial com avui ens acompanyen al Ball de Cercolets de Vilafranca del Penedès. Moltes gràcies per ser aquí i portar-nos aquesta alegria. El Ball de Cercolets de Vilafranca del Penedès és el Ball de Cercolets més antic de Catalunya i és l'últim ball que va ballar a Valls per les desenals del 1941. Per aquest motiu, doncs, ens apadrinen en aquesta estrena del Ball de Cercolets de Valls. Bé, tot això que avui siguem aquí ha sigut possible a tots els mecenes que han aportat a través de la plataforma de micromecenatge Tot Suma. A tots vosaltres, moltes gràcies. I especialment a Calçats de l'Entorn, Lluïsa Vives Joguets, Cossetània Edicions, Patates Palau, Adernat Vins i Cava, Magatzem del Vermut, Agroquímica Requesens, Musicar Acadèmia de Música, Ardit Productions, Institut d'Estudis Vallencs, Unió Anelles de la Flama i, sobretot, especialment, Lear Corporation, que ens ha finançat íntegrament el Ball dels Cercolets de Valls, el vestuari. I també Diputació de Tarragona i Ajuntament de Valls. Avui contem amb la presència de dos representants de la Lear. Ells són Jesús Vidal i Manoli Hernández. Moltes gràcies per ser aquí. Lear és una empresa líder mundial en el disseny i fabricació de sistemes de distribució elèctrica, productes electrònics i seients per a l'automòbil. Més de 400 marques de vehicles en tot el món porten contingut fabricat per Lear. A escala global, Lear ocupa més de 150.000 persones en més de 240 instal·lacions situades en 37 països. Bé, gràcies, Lear, per fer-ho possible. Demanem ara la presència del senyor alcalde Albert Batet. Molt bon dia a tothom, a tots i a totes. Ja veieu que em fem tocar les campanes de Sant Joan a les 12 per un fet important. Avui és un dia històric a la nostra ciutat. No sempre tenim l'oportunitat de recuperar parts de la nostra cultura popular i tradicional que formen la nostra identitat com a ciutat i com a poble i com a país. I avui, aquest dissabte calorós, recuperem, després de 136 anys, el Ball de Cercolets, torna el Ball de Cercolets a la ciutat de Valls. Per tant, això és un goig, és una alegria, i a més hem de felicitar a totes les persones que ho han fet possible, perquè s'ha fet de forma cooperativa, s'ha fet amb finançament de persones que hem col·laborat per tal de poder tirar endavant aquesta activitat. Un grup de joves, un grup de persones, un grup d'entitats que han fet possible que avui sigui un dia de joia. Que aquest estil també de recuperar els balls parlats, de recuperar els balls de la nostra ciutat, de recuperar el Ball de Cercolets, també s'emprengui també de la nostra cultura i de la nostra manera de fer, que per molts anys ho puguem aconseguir. Enhorabona, moltes felicitats i molt bona Festa Major de Sant Joan 2017, que serà recordada per recuperar el Ball de Cercolets de la nostra ciutat. Enhorabona i moltes felicitats. Gràcies, Albert. Bé, finalment, Raül Molina, que és el president de l'Associació del Ball de Cercolets de Valls, doncs també ens dirigirà unes paraules aquest dia tan emocionant per nosaltres. Bé, bon dia a tothom. Vull dir unes paraules. Durant la verema celebra la culminació d'un procés, des de plantar una llavor a obtenir el vi, passant per la feina que comporta tenir cura dels primers brots de la vinya fins a crear un tronc ferm d'on recollir un fruit. Amb encara més temps i més esforços, aquest raïm es convertirà en vi. De la mateixa manera, tot comença amb una idea que es sembra i que amb l'esforç i col·laboració de moltes persones arriba a materialitzar-se. Avui en recollim el fruit, perquè tots en puguem gaudir. Justament, aquesta Festa Major és una festa per al poble, però feta pel poble a partir de l'esforç de cadascú de nosaltres, ja sigui a través de l'administració, empreses o entitats. Darrere d'aquestes institucions hi ha persones, persones amb nom i cognom, persones que van voler dir sí al Ball de Cercolets. Vull agrair especialment, i demano que pugin aquí a la petita entarimat, a la Roser, al Miquel i a la Marta Ferrer, per ser els primers en dir sí i per la gran dedicació de temps i esforç que hem dedicat al ball. També vull fer esment als que veieu ara a plaça, balladores i ballador, que podreu gaudir d'elles i d'ell aquests dies pels carrers i plats de la ciutat. Elles i ells són l'Elsa, la Nora, la Carlota, l'Esther, l'Alba, l'Aimé, la Ruth,
la Juliana, la Paula, la Griselda, l'Andrea, l'Olga i el Noah. I la Maria Isabel també. Agrair a les més de 100 persones que també heu dedicat el vostre temps, energies i recursos per fer possible aquesta primera idea, ara ja fa un any i mig, i que plegats hem fet possible després de 136 anys. Tornem a tenir dins el seguici cerimonial de la ciutat el Ball de Cercolets de Valls. Visca la Festa Major de Sant Joan i visca el Ball de Cercolets. Demanaria que pugessin a l'enterimat Francesc Sans, Teresa Reverter, Albert Oliva i Raimon Casals. Demanem un representant, si pot ser la presidenta del Ball de Cercolets de Vilafranca del Penedès i la nostra capitana del Ball de Cercolets de Valls, Olga. Bé, res més, sé que teniu moltes ganes de veure els balls. Comença el Ball de Cercolets de Vilafranca i a continuació l'estrena oficial del Ball dels Cercolets de Valls. Gràcies. Thank you.
sentiment noble, o tresor i mati ric. Visqui el nostre Sant Joan, visqui la candela, d'aquest gran vaixell sou vela. O Madona de Lledó, així doncs, gloriós patró, mans a vostres peus rendida, us clama decidida, visca la festa major! Visca! Thank you.